Hola, sóc la Cristina Mestre i llegiré el Salm 7. Xigallon de David, que cantà Javé per les paraules de Cuix, el benjaminita. Javé, Déu meu, en tu confio. Salva'm de tots els que em persegueixen i allibera'm. No sigui que algú m'esquinci l'ànima com un lleó, esbocinant-me, sense que ningú m'alliberi. Javé, Déu meu, si he fet això... Si hi ha injustícia en els meus palmells, si he tornat mal al qui té un pacte de pau amb mi i jo he espoliat el meu adversari sense causa, que l'enemic persegueixi la meva ànima i l'atrapi i que trepitgi per terra la meva vida i que posi la meva glòria a la pols. Alça't, Javé, en la teva ira. Aixeca't contra la fúria dels meus adversaris i desvetlla per a mi el judici que has manat. Que l'assemblea dels pobles t'envolti. A causa d'ells, doncs, torna al teu lloc elevat. Javé jutjarà els pobles. Jutja'm, Javé, segons la meva justícia i segons la meva integritat que hi ha sobre mi. Fes, et prego, que la maldat dels malvats s'acabi i estableix el just. Tu que examines els cors i els ronyons, oh Déu just! El meu escut és en Déu, que salva els rectes de cor. Déu és un jutge just, i Déu s'indigna cada dia amb el malvat. Si algú no es penedeix, ell esmola la seva espasa, tiba el seu arc i el posa a punt, i prepara les seves armes mortals. Fa dels seus dards perseguidors encesos. Heus aquí, trama iniquitat, i concep la dolenteria, i infanta la falsedat. Cava una fossa i la fa fonda, però ell mateix cau dins del forat que ha fet. La seva dolenteria tornarà sobre el seu cap i la seva violència caurà damunt la seva clepsa. Dono gràcies a Javé per la seva justícia i lloo el nom de Javé, l'Altíssim.